L'extermini nazi va ser un genocidi perquè va ser sistemàtic. No ha sigut sistemàtic, han hagut molts morts, però el de Gaza no és sistemàtic. Home, algú t'ho discutirà, per sí, això, perquè bombardejar cada dia... No, però això és una altra cosa. Poden matar... No, a veure si ens entenem. Vull dir, per ser sistemàtic s'ha de planificar, s'ha d'ordenar, s'ha d'organitzar. Les càmeres de gas eren sistemàtiques. Entraven a cada càmera de gas un número determinat de persones, ni més ni menys. Això, hi havia un disseny... El que es diu en termes filosòfics, racionalitzar. És a dir, agafar la raó i maximitzar com es pot ser molt eficient. Això és sistemàtic. Aquesta gent... El que passa és que sistemàtic o no, el resultat pot ser el mateix, no? Això és a part. Una cosa és que es mati més gent o menys gent. Però si tu dius no, per exemple, vaig a planificar de forma tal que mataré cada dia 1.000 persones o 10.000 d'aquest territori d'aquesta manera. Els mataré amb aquestes bombes de sofre. És a dir, això és sistemàtic, perquè està escrit, està planificat. Eichmann planificava, era un treballador, però planificava.